Doncs una escena d'Aladdin, Helena. Tu l'has vist, aquesta pel·lícula? Mira, jo estic a tu, l'Aladdin. És que com pot anar bé amb aquests xistes? Va, anem a començar, però veiem les quatre paraules primer aleatòries que hem d'incorporar dins. A veure quines paraules posa. Vale, tigre, sabata, extintor i raviolis. Mare de Déu, però quin matxembrat. Va, donem-li el play. Vinga, comencem, no, ja? Me iba a comer unos ravioles, pero he decidido comerme una manzana. Ah, sí? Mira qué manzana más bonita. Es roja. Ah, sí, ya lo veo. No te pienses que soy tonto. ¿Pero qué es eso? ¿No será la manzana que sea...? ¿Pero dónde tienes la sabata? Es que está en catalán. Té, el barret. Que no me cabrees porque te he dicho que la manzana no me gusta y... No me seas tigre. Que te doy con el extintor. No te preocupes, no te preocupes, yo lo controlo. Me está hablando, no me hables, me estás asustando. Ay, esta chica que tengo aquí al lado me está invitando. Lo tendré que apagar con un extintor finalmente. ¿Quieres unos raviolis? ¿Y nos vamos luego? Ya me lo has ofrecido y te he dicho que los raviolis no es mi especialidad, ni de comer ni de cocinar. ¡Ah, qué mío, eh! ¡Que te quedas muy bien! Ara, no nos podríamos medicar, eh. No. Tu encara. És que, aviam, els actors de doblatge, des d'aquí, hem de reivindicar la seva feina perquè són uns professionals. Totalment. I s'ha de saber interpretar per fer un bon doblatge. Interpretar que coincideixi la veu és molt difícil. I és que no només és la paraula. O sigui, que demanem perdó als actors de veu de com ho estem fent. Això és un joc. Hola, hola, això és un joc. Va, anem amb el següent exemple, ja per acabar. Anem a veure el següent.